Hola, sóc l'Òscar. M'hagués pogut dir Pol, Pau o Peu. Bé, Peu potser no, perquè no és un nom propi. Sabeu què és un nom propi? No? Doncs no patiu, avui us ho explico. Els noms són les paraules que ens permeten designar persones, animals, plantes, objectes o idees. Es divideixen en propis i comuns. Els noms propis es fan servir per anomenar persones i llocs i s'escriuen amb la primera lletra en majúscula. Per exemple, Òscar, que és el nom que em van posar els meus pares. Soc de Barcelona. Visc a prop de la Sagrada Família i m'agraden els canelons. Algú sap quants noms propis hi ha a les frases que us acabo de dir? Rebobinem, sisplau. Òscar, que és el nom que em van posar els meus pares. Soc de Barcelona. Visc a prop de la Sagrada Família i m'agraden els... Fins aquí. N'hem comptat 3. La paraula canelons també és un nom, però en aquest cas es tracta d'un altre tipus de nom que veurem més endavant. I com us he explicat, els noms propis que es fan servir per anomenar persones, llocs i coses amb caràcter propi s'escriuen en majúscula. Només la primera lletra, Així. Obrim el sac dels noms comuns, canelons. Els noms comuns serveixen per anomenar objectes, plantes i elements de manera general. Posem un exemple. King Kong és el nom d'un goril·la. King Kong és el nom propi i goril·la el nom comú. No ens estem referint al King Kong, sinó a un goril·la qualsevol. El King Kong va ser el protagonista d'una pel·lícula de l'any 1933 que passa en una ciutat. Algú em sabria dir el nom propi d'aquesta ciutat? Exacte, Nova York. I més concretament, l'edifici que veiem també té un nom propi. Es diu Empire State. Ara ja sabem que hi ha 2 tipus de noms, els propis i els comuns. A dins dels noms propis hi ha els de persona, Òscar, els de lloc, Barcelona, i després n'hi ha d'altres, com la Sagrada Família. Però atenció, perquè a dins dels noms comuns hi trobarem els noms concrets i els abstractes. Els noms concrets són aquells que podem percebre amb els sentits. Un truc. Per saber si és un nom comú i concret ens hem de preguntar: es pot tocar? Es pot veure? Es pot tastar? Es pot olorar? Es pot sentir? Si la resposta a alguna d'aquestes preguntes és sí, vol dir que és un nom comú i concret. Per exemple, una taula, un conill, un pastís o la ràdio. Però és que encara n'hi ha més. A dins dels noms concrets n'hi ha d'individuals i de col·lectius. Per exemple, un bé i un ramat serien noms concrets, però el bé aniria a dins del sac dels individuals i el ramat del dels col·lectius. Un arbre també seria un nom individual, però en canvi, quan n'hi ha molts, en diem bosc. El mateix passa amb la paraula jugador, que seria un nom individual, i equip, que és un nom col·lectiu. Fins aquí bé? Doncs embolica que fa fort, perquè encara ens falta explicar els noms comuns abstractes. Són idees, valors o sentiments, com per exemple l'alegria. Es pot tocar l'alegria? Es pot veure? Es pot tastar? Es pot olorar? Es pot sentir l'alegria? No. Doncs aleshores no pot ser un nom concret. L'hem de posar al sac dels noms abstractes. La maldat, la llibertat o la paciència també van al mateix sac, el de les coses abstractes. Perquè us sigui més fàcil, us he preparat aquest esquema. L'objectiu és que el pugueu repassar abans de passar a la part pràctica, en què haureu de classificar els noms que jo us digui segons el tipus. Ara sí, només cal que indiqueu quin tipus de nom és. És comú o propi?
És concret o abstracte? És individual o col·lectiu? Vinga, som-hi! Vaixella. Músic. Tristor. Barça. Júlia. Biblioteca. Peix. I a continuació us ensenyo la solució. A reveure, me'n vaig a menjar uns canelons. Per cert, els canelons són un nom comú i concret, però són individuals o col·lectius? Penseu-hi.